Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. El campament bianual que realitza l'ONG Mans Mercedàries ha quedat ajornat pel proper any 2021. La crisi sanitària que assola el planeta ha fet inviable portar a terme aquest projecte personalment. Enguany, amb l'ampliació de l'escola Kindergarten Ongata Rongai, al barri d'Ongata Rongai, a Nairobi. No tenim visat d'entrada, és a dir, l'ambaixada de Kènia no emet visats perquè els vols intercontinentals no estan efectius. Probablement no hi haurà vols cap a Kènia fins a finals de setembre o octubre. I a més perquè a Kènia està tothom confinat. És a dir, com que allà no tenen hospitals, el protocol de metges és horrorós, no n'hi ha, el seu protocol que tenen davant d'una pandèmia és el confinament. El camp de treball el conformen 8 voluntaris, 6 de Martorell i 2 de la ciutat de Santander. Al no poder anar, sí que s'han estat enviant els diners recaptats. Perquè ja hi hagi doncs, la construcció feta i, de fet, la primera planta ja està feta i s'està iniciant la segona. Part d'ells de la subvenció que ha fet entrega l'Ajuntament de Martorell. Per tant, hem pogut enviar encara més diners cap allà. Vam haver d'avançar diners com fos perquè la construcció es comencés a fer. Una notícia que ja esperaven a Kènia. I ens han dit que, bueno, que millor, i que és millor doncs, que quan ens retrobem al 100%, no? Clar. Que ens puguem abraçar, que ens puguem, bueno, que podem fer tot com cal, no? Perquè si, clar, si veniu i tampoc no ens podem veure perquè hem d'estar confinats i tot això. I què han pogut esperar per anul·lar en l'últim moment gràcies a una agència de viatges que treballa amb ONGs? Ens permeten no, bueno, reservar el bitllet quan estiguin els preus millor i no pagar-lo fins a última hora. Això ens va permetre doncs, sempre anar esperant. I també si sí, un altre avantatge és que si algú es donés de baixa, doncs es torna tot l'import sense cap penalització, no? Des de l'ONG Mans Mercedàries ens informen que totes les guardioles que es troben al centenar d'establiments martorellencs no es recolliran encara pel tancament que han patit durant aquest confinament i que els concerts solidaris, en un principi, continuen endavant.